El 1987 es considera a Madonna ja prou consagrada com per a editar un recopilatori dels seus millors hits. El disc You Can Dance. Del treball en qüestió s'encarrega un dels productors preferits per ella i al mateix temps més competents del moment, Shep Pettibone, que encara continua treballant amb Madonna. Una dona a la qual no li falten mai ni idees ni material per a seguir. Entre unes coses i altres, la dona més admirada i alhora més odiada del món es dedica a rodar una nova pel·lícula, Shanghai Surprise, en la qual compartix protagonisme amb el seu destructat marit. El film resulta un fracàs, igual que el seu desafortunat matrimoni, al que hi ha problemes d'alcohol, violència i multitud d'escàndols. Inclús a les seues gires tenia problemes. A Londres, els guardes de seguretat no podien amb les 70.000 persones que hi havia a l'estadi de Wembley. I a París hagué d'intervindre el primer ministre perquè l'alcalde no volia que actuara a la seva ciutat. De totes formes, aquella nit van anar a veure més de 130.000 persones, com sol passar a la majoria dels seus concerts.
Després de divorciar-se de Penn i dels mogollons dels concerts, Madonna torna a recuperar-se, canvia i es fa morena.